Els Mossos d'Esquadra van portar a terme una operació sense precedents contra el robatori de coure a Catalunya la matinada de dilluns a dimarts. L'operatiu s'ha centrat en diversos habitatges i magatzems del districte de Sant Martí. Amb el soroll de les hèlics de l'helicòpter dels Mossos d'Esquadra es despertaven a 6:15 del matí els veïns del barri. Començava així l'operació més important que s'ha fet a Catalunya contra el robatori de coure, en la qual han participat 180 agents. En total s'han detingut 52 persones i s'han requisat 22 vehicles en una operació que encara continua oberta. Es preveuen nombroses detencions més, podríem parlar d'una trentena de detencions més, de la mateixa manera que també es preveu intervenir una trentena de vehicles més que serien tots posats a disposició de l'autoritat judicial. Aquestes imatges van ser enregistrades al febrer de 2010, quan els veïns de la zona ja havien denunciat en repetides ocasions la situació irregular d'aquestes persones. El trànsit de vehicles i carrets plens de coure era constant. Jo vaig veure una vegada una furgoneta carregant coure, però a les 11 del matí, no era de nit. No, a les 9 del matí, i estava aquí la Guàrdia Urbana regulant el tràfic per el tema de l'escola, comentar-li si no fer ni cas, perquè bueno, suposo que és un tema que ells potser ja ho sabien o no era competència de la Guàrdia Urbana, però clar, et genera una desconfiança ja amb tot que no... Home, jo crec que això sempre s'havia dit, de que amb el nivell de vida que portaven aquesta gent, un carrito de xatarra no donava. Algo tenia que sortir d'ahí, o droga, o robos de coure. El robatori de coure va ser un dels delictes que va augmentar més durant el 2010, en un percentatge del 140%. Durant el darrer any a Catalunya hi van haver 3.840 denúncies.